tiene ese tiburón. Espera, Per vuitena vegada hem tornat a posar en marxa el Pessebre Vivent de Viladecans, que és una mostra també de totes les activitats que tenim al Nadal, moltes organitzades per l'Ajuntament, però també moltes organitzades per les associacions, pels ciutadans i les ciutadans. En aquest cas, aquest Pessebre està organitzat per una associació que gestiona, que organitza tota l'activitat i, a més, que fa participar d'altres, com en aquest cas el cor de Zahara de la Sierra, i que, d'alguna manera, el que fan és que el nostre Nadal, la nostra festa de Nadal, sigui més participativa, sigui més oberta també a la ciutadania i, per tant, novament també, d'alguna manera, familiar i entranyable. Fem una representació del pessebre vivent, un dels pessebres vivents de Catalunya, amb la característica que aquest és parlat. Vull dir que hi ha 8 escenes de diferents quadres que ens porten o ens transporten al moment del naixement de Jesús, des de l'Anunciació de la Verge Maria, passant per un edicte, una visita que té la Verge amb la seva cosina Elisabet, després el quadre de Buscant Posada, l'Anunciació dels Pastors, el Palau d'Herodes, Buscant l'Estrella i finalment doncs, el naixement. Me gusta mucho venir aquí porque voy a hacer la comunión y me gustaría averiguar cómo es un pesebre.